Com sempre, el Tastautors aposta per músics amb una consolidació dins el panorama musical català i altres formacions que estan començant i donant-se a conèixer. Divendres van poder gaudir de la proposta musical del músic i periodista Ramon Soler. La Sala Sarau va ser l'escenari de l'últim concert de presentació del seu primer disc titulat Em perdono. Un concert on acabava un viatge i començava un altre, un segon disc del qual van poder-ne escoltar alguna cançó. El que hem fet ha sigut ocasions molt xules de... fer cantar la gent, de cantar tots junts, d'experimentar aquesta cosa catàrtica de, cantar junts, i que és, serà molt protagonista en el segon disc, que és un disc de, molt directament de cantar a tothom. La temàtica de la cançó és com super egoista, soc jo, jo, no? Perquè l'Em perdono és un disc d'autocuració, no? D'agafar... posar tots els dimonis que m'han estat tocant la pera molts anys en forma de cançons, cantar-les i veure si se'n van. La segona formació convidada en aquesta tercera nit del desè cicle del Tastautors era la Cançó Necessària, una formació encapçalada per Pau Alabajos, Meritxell Gené, Jordi Montañez, Josep Romeu, Andreu Valor i Cesc Freixas, que no va poder participar d'aquesta actuació, però que d'alguna manera també hi va ser present quan tots els artistes van interpretar La petita rambla del Poble Sec. La petita rambla del poble sec. Parlen de la pluja que ha plogut. La Cançó Necessària va sorgir una nit a Granollers. Va ser una proposta del Casal L'Esquerda. La idea principal era que foren cantautors joves i que tingueren una militància política a nivell de lletres que, clara i concisa, no? I evidentment tenen també uns cantautors que hem anat coincidint en diversos escenaris, no? L'adjectiu necessària que el van posar l'esquerda venia un poc donat per, el tipus de, cançó urgent, no? De cançó de protesta, i, com diu Feliu Ventura, que moltes vegades ho comentem a l'escenari, si nosaltres fem cançó denúncia és perquè altres fan cançó renúncia. I això necessària és perquè d'alguna manera s'ha anat bandejant amb el temps aquest tipus de cançó que té un compromís social i polític dalt de l'escenari i, a l'hora d'escoltar les cançons. Un concert especial on cada artista va fer un petit recull de les seves cançons, començant per Jordi Montañez, seguint la cançó de protesta per Tarragona de la mà de Josep Romeu, viatjant cap al sud amb Andreu Valor, cap a Ponent amb Meritxell Gené i tornant al sud de la mà de Pau Alabajos. Per acabar, tots junts dalt de l'escenari, van seguir aquest concert en especial. Sí, són cançons que, van tindre un lloc i un moment, no? Pues, cançons de Raimon, de Lluís Jac, de Manuel Marbonet, que nosaltres fem nostres ara, ja sí, perquè tenen una vigència, perquè realment amb el 20 de novembre del 75 va morir Franco, però encara hi ha moltes coses per les quals mereix la pena seguir lluitant i mantenir viu el compromís, i aquestes cançons són himnes. Els artistes de la Cançó Necessària tornaven a repetir com a cartell del Tastautors i tots en tenien molt bons records. Fa molts anys que vaig venir, quan vaig presentar el meu primer disc, i quan, he vist un altre cop l'entorn m'ha fet molta il·lusió. He recordat moltes coses i, m'he sentit contenta de tornar a ser aquí un altre cop, no? I, d'alguna manera és un goig i un privilegi que hi hagi gent com la gent del Tastautors, tota la família del Tastautors, que cuidi i que mimi tant la cançó, d'autor, que també és molt necessària. Són 10 anys d'un festival que d'alguna manera han convertit Cardedeu en, la capital de la cançó d'autor. És a dir, quan penses en, Cardedeu és sinònim d'una guitarra i una veu i coses a dir. Més enllà de, dels estils, n'hi ha una cosa que agermana a tots els artistes que han passat per ací, i és que la paraula té un pes importantíssim en, el moment de la creació. I quan penses en Cardedeu, és que, clar, nosaltres li tenim molt d'efecte a aquest festival. I és l'entorn i l'energia. Jo tinc aquest record, sí, del concert i sentir aquesta calor, no? Una calor molt, agradable. Es nota el que deia ella de, com se mima fins al mínim detall, i això és el que al final l'artista està molt a gust a l'escenari, el públic està molt a gust perquè l'artista està a gust, i es converteix en una espècie de congregació molt, especial. Visca la terra! Moltíssimes gràcies, molt bona nit. Salut. Llarga vida al Tastautors.